Salut i benestar. El nou col·lectiu de defensa dels homes maltractats preveu que comptarà molt aviat amb un local a Canillo. Vol posar en relleu que a ulls de les autoritats no existeix oficialment el maltractament als homes per part de les dones. També creu que hauria d'existir la custòdia compartida per defecte. Home maltratat no existeixes. Si ets un home maltratat, en Andorra no existeixes. Vas al Ministeri de Salut i Benestar i només està muntat per les dones. Tu com a home maltractat, després ja se demostrarà. Però és que tu no pots anar allà perquè diuen que ho sento moltíssim, però aquí no tens cabuda. Aquí no pots entrar perquè no te poden donar servei. Considera que sovint aquestes agressions psicològiques deriven en denúncies falses i volen servir de punt de suport als homes que en pateixen. Opina que pot ser molt útil per a qui n'ha patit, com és el cas del president. Jo vaig estar ingressat 13 dies a l'hospital, en la quarta planta, per una depressió profunda, per intento de suïcidi, i no em dóna vergonya dir-ho. Això costa molt de dir, no? I més quan ha passat, no? Però, bueno, saps el que passa? Que, bueno, jo estic una mica més tranquil, aquesta associació m'està ajudant molt, i mira que sóc el president, però m'està servint perquè, bueno, escoltes, parles, no? I et dones compte de que tu no és l'únic. Què és el que em passava a mi abans? L'entitat té en marxa una pàgina web on vol difondre notícies d'aquesta temàtica i també recomanacions sobre com ha d'actuar un home que és víctima del maltractament. L'últim recompte que he fet aquest matí, són uns 22, més o menys. Què passa?